La cançó sorgeix per casualitat. Estàvem fent una sessió de fotos pel disc anterior. L'Ibai, que és el nostre fotògraf, va dir: cantat algo, és igual, inventat alguna cosa. I vam començar a tocar i va sortir la frase: perquè el forat d'Osó ni l'has fet tu, ni l'he fet jo, ni en Jacques Cousteau. En el disc podíem posar una cançó que parlés d'en Cousteau. És un homenatge al fons marí i a tot el que té a veure amb els exploradors i amb el que era Michel Cousteau i... Bueno, és una anada d'olla. Vale, llavors, les dues mànigues fora. Fora, fora. Sí, queda disciplina. Vam conèixer l'Uri fa un anyet amb un anunci que vam fer amb ell, que és el que tenim. Tenim totes les coses maques que va fer en Miró. Tenim els ous d'endalia por lligats. I allà va aparèixer la idea de fer un videoclip amb ell. I es va quedar flotant a l'aire. Jo estic a l'agència, a Villarrosàs, allà fem els anuncis de la DAM i així els vam conèixer. Bueno, i un dia vam comentar la possibilitat que a mi m'encantaria fer-los un videoclip. I vam trobar allò que diu Otres coses de Villarrosàs, sortir ell amb un gorro, i vam dir... Tot encaixa. Nosaltres tenim a Villarrosàs, tenim un departament, una espècie de, com de galeria i de, una mica de centre d'events, que li diem Otres coses de Villarrosàs, i allà sempre intentem fer coses que no tenen res a veure o que tenen poc a veure amb la publicitat. Parlim d'aquells mons llunyans, de les espècies per catalogar, que ningú mai ha vist abans. La idea és senzilla i l'execució al final és més complicada. Un tema al final sempre volíem trobar la possibilitat de poder fer tot un plano seqüència. Profunditat, diuen que és de valents baixar. Aquest traveling infinit, d'aquest dinar infinit, no? D'aquest cap, qualsevol mena de festa, no? Que no s'acabava mai, de seguida vam dir, ho hem de fer. Un fascicle setmanal. Arribar a tenir aquestes idees de, no? De moure el timó i que la càmera també giri amb el timó. Torna a ser un pla seqüència, no, això? A vegades era un pla seqüència, Déjà-vu era un pla seqüència, de fet eren quatre plans seqüències posats així, no? Vull ser de gran. I l'Uni ens ve i ens proposa un pla seqüència, no? I és com dir, bueno, és marca, fantàstic, és marca de la casa, no? Sentir l'electrostàtica i el mar. Calipso ve, calipso va. Bàsicament això ho fem per divertir-nos i per aprendre i per... No només, evidentment, ara sortim jo, però hi ha un equip gran de l'agència que està involucrat en aquest projecte. Jo, xandall, confia en mi, anem més avall que amb aquest comandament puc eternitzar el moment o puc tornar. No és que estiguem contents, és que no sabem què farem després, perquè és que ja no, més que això ja no podem... Acabes i trobes la peixera, i la peixera són uns robots tipus els Jocs Olímpics, eh? D'allò, sembla la fura dels baus, unes màquines... Espectacular. Al final la música té que transportar emocions i el que espero és que quan vegis aquest vídeo riguis, no passis bé. Vull dir, si la gent disfruta mirant-s'ho i s'entreté i si a més la cançó agrada ja seria l'hòstia, no? Però que si la gent es diu, hòstia, quin videoclip més divertit. Seria fantàstic si algú arribés a dir, has vist el videoclip aquell, no sé què, és molt divertit, o és molt xulo, o està super ben fet, o està super... No sé, jo no espero... Sí. M'agradarà, per exemple, si alguna persona més jove, que potser no hagi pogut veure en Cousteau, que el fet de veure aquest videoclip pugui abocar-lo a dir, ostres, no sé qui és Jacques Cousteau, perquè hi ha gent de 18-19 anys que no sap qui és Jacques Cousteau. Creuant l'oceà des d'una habitació, Messier Cousteau. Jo crec que al final el més important, si vols, és
és ajudar a extendre el missatge de la pròpia cançó, no? Crec que el videoclip ha de tenir un missatge propi. La cançó el té i està bé que el videoclip simplement es condueixi aquest missatge.